Hola. Bueno, va, que ja està això, va. El Torrelles, què? Estàs ara també o no? Ah, després, vale. Ahorrar en tu billete, esta es la vida. Vale, molt benvinguts a la final del torneig de l'Age of Empires 2 entre l'equip de Tato i l'equip de Duque i los Petes. Una mica de soroll per aquesta gent. Tenim aquí en el Falco representant la banda catalana que ha fet possible tot aquest torneig. Un fort aplaudiment per la banda catalana. I no estaríem aquí tampoc sense els nostres sponsors d'aquest torneig, que tenim el Saga, tenim el restaurant teòric.cat a Barcelona, dels millors restaurants que hi ha. També tenim, qui posa coses? Tenim el Piano de Toboda, també hi ha hagut gent que ha col·laborat amb petites donacions, per tant un fort aplaudiment també a tota la gent que dona suport, i al Saga, que s'ho corre moltíssim. Mireu aquest espai, quina passada, un aplaudiment per aquesta gent. També tenim per aquí, anem a presentar-vos l'equip. Tenim per aquí l'equipo de Tatito, el Carrito, tenim Rich, Comte Àlex, Eliazan i Tato Tatito. Per l'altra banda, aquí tenim, no tenim un altre que no serà Duque Thompson, Pocholo i Rich 18. I ja començarem, tenim els drafts, podem projectar els drafts perquè ja estan en el lobby, els veig preparats. Quins nervis, això no es fa cada dia, un esdeveniment de l'Age of Empires aquí en el Saga, a Barcelona, a Catalunya. Castejat en català per tots vosaltres, gràcies a tots els que heu vingut també des de Catalunya, des de València, des de les Espanyes. Benvinguts tots i sentiu-vos com a casa. Un aplaudiment per vosaltres també. Us ensenyem els drafts així molt ràpidament. Vale, un moment. Perquè estaríem aquí, però s'han anat. Un moment. Aquí tenim el Pocholo que ha agafat de Home Map Aràbia. I tenim a Team Duque que han agafat a Nòmada. El mapa neutre és African Clearing. No tinc clar amb quin mapa comencen perquè no m'he llegit el handbook. Per tant, anem a mirar ràpidament les civilitzacions i ja començarem amb la primera partida. Home. No, això no es diu en veu alta, però bueno. Vale, en quin començaran? Ara ho veurem. Vale, això és el draft de mapes. I ara tenim el de Civis, que el posem al final. Com ho veus això, Oriol? Primer pick de Tato, Dravidians. No sé què ha sigut això, aquest primer pick, però bueno. La resta ja ho veieu: portuguès, lituanos, Bohemian, Franc, Magyar, Briton, Eslavo, Burgundian, Vikings. Per la banda de Pocholo, Berbers, Chinese, Malians, Mayans, Vietnamese, Mongol, Hindustano, Italiano, Japanese i etíops. I ja llançaran la primera partida. D'aquí no res, així que fem una mica de moment d'atenció abans de que comenci. Ara ho sabrem. I de mentre anem al lobby. A veure si els trobem, perquè aquest és un tema que... No tenim a l'idea, oi que no? Encara. Mira, estem els primers. African Clearing. Ja hi la ve. Vale, ja està. El que passa que encara estan en el lobby, encara no han començat, per tant... Sí, tant. Anem esperant. Com has vist? Sé que les civilitzacions han passat molt ràpid, però... Bueno, les civilitzacions al final... Sempre és el mateix.
Sempre és el mateix. Al final, l'equip de Tato és un equip que juga al voltant de Tato, no? És com Messi, per tant, li donaran les civis per carrejar, que suposo que seran lituans, magyars, i no sé si burgundians o eslaus. I l'equip de Pocholo, pues bueno, Duque jugarà de flanco fent de les seves, no sé si maies, vietnamites, paralamear, mongols també, no? Llavors veurem l'equip de Duque, recordem que és un equip molt més igualat, no? En quant a Elo, Guanador. I l'equip de Tato és un Tato que no sé si el coneixeu tots, però és el número top 2, top 3 del món, no? va guanyar l'última Red Bull, que per cert aquest any no s'ha fet, però el 2022 sí, per tant podríem considerar que Tato ha sigut campió del món, podríem dir-ho d'aquesta manera, no? Per tant, doncs, bueno, a veure, que recordem que són equips que en principi estan igualats, per això Tato té un elo evidentment molt alt i els seus companys doncs, són gent doncs, més aviat doncs, amb un elo més baix, no? És un elo que, si no recordo malament, els equips havien d'estar entre 4.300 i 4.850, crec, per tal que no hi haguessin desigualtats. Per tant, doncs, mira, ara mateix acaben de començar el Loro. Ja veig que els players estan a la... Vale. Vinga, va, som-hi gent, perquè sembla que ja estem en partida. Ja estem a punt de començar. A veure si puc fer això, Jordi. A veure, si no... A veure si comença. Aquesta primera partida la jugaran per la part de l'equip de Tato, la jugarà Tato, evidentment, compta Àlex i Eliazan. Rich és el primer que es queda fora, falta posar els mots. A ningú li agrada jugar amb els arbres grossos. I Duque los petes. A veure si ens funciona lo dels mots. Vale, perfecte. Sí. Sembla que ara estem a lloc. Anem a avançar fins a... Això, compte, Àlex, ja recordem que això és un African Clearing, per tant, anem a veure com estan els colors. Sí, fem un repàs de les civis, a veure què et sembla, Oriol. Sí, tenim el Duque amb mongols, una civi que li escau moltíssim. Tenim a Russi amb japonesos en el centre del mapa. I Pocholo s'ha quedat a l'altra banda amb xinos, amb llinos. I per l'equip de Tato tenim a Magyars, que s'ha posat aquí a la banda, que estarà emparellat amb Duque Thompson, que podria ser molt molest amb Tato i Eliazan, que li han donat francos, Magyares i francos. No sabem quin és el pla que té Tato en ment, mentre que compta Àlex té portuguesos i s'ha quedat bastant sol en aquesta zona del mapa, potser una mica emparellat amb Russi, però tampoc gaire. Enfoquem Tato i així també aprenem tots. No sé quin podria ser el pla de partida que poden tenir. A mi, personalment, m'agraden una miqueta més les civilisacions de Pocholo i Duque. Sí, per què? Els xinos aquí en African Clearing són molt forts si tens un bon start. Ara veurem a veure què tal. Anem a posar l'IDLTC per assegurar-nos que no hi ha coses estranyes. Bastant IDLTC per part de Pocholo. No sé si és normal amb xinos, no n'hauria de tenir tant, perquè només pujar el TC ja hauries de poder fer el telar i agafar menjar relativament ràpid. Ara mateix, igualtat absoluta en el nombre d'aldeanos. Recordem que acaben de començar ara mateix, o sigui que, bueno, a poc anem fent. És un African Clearing, és un mapa lent. És un mapa lent. Ens va bé per començar. Clar, recordem que és com una espècie de nòmada, per dir-ho d'aquesta manera, i que els TCs doncs, comencen on tu creguis que és millor, no? Ara mateix veiem a Comte Àlex en portuguesos. Se'n va fer un campament maderero ja cap aquí. Jo crec que el Comte Àlex, el seu pla podria consistir en fer un castell forward i jugar Organ Guns, potser contra Russi, i això a Russi no li faria gaire gràcia. No sé per això què tan bona idea és anar a molestar Russi. Jo crec que els jugadors forts són Duque, que està aquí molt amagadet
i Pocholo, que està aquí també. No sé, no m'agraden gaire les posicions que tenen Pocholo i Duque, estan una mica arranconats, no? Potser? Pot ser, pot ser. Una pregunta, Oriol, tu, en aquesta, en l'African Clearing, què creus que és millor plantar el TC, al costat de la fusta o al mig? Com aquest? El TC hauria d'estar sempre al costat de les pesques per poder pescar amb comoditat al principi i relativament a prop de la fusta, que és exactament el que ha fet Tato, que per això és Tato. També ho ha fet força bé Pocholo, que té una base bastant recollideta, que jugant mongol el que prioritzarà serà al final apropar-se tota la caça possible. Aquí va amb un altre rino, no sé quants rinos portarà jo, de moment igualtat absoluta i aviam com es desenvolupa això. Ha marcat, he vist abans que Pocholo li marcava aquí alguna cosa al seu equip, ja deuen haver vist que Tato està aquí, per tant Tato has been located. Pocholo també marca aquí, aquí n'hi ha un altre jugador, per tant es van trobant els jugadors entre ells. A veure com es veu, efectivament, aquest és l'equip de Duque i Los Peters i per canviar, ja veuràs, clica amb el dret sobre Tato, per exemple. Sobre Tato, per exemple, seria així, no? Exacte. Efectivament, i ara aquí tenim el que veuen a l'equip de Tato. Equip de Tato que ja deu haver descobert que alguna cosa està passant per aquí, cosa està passant per aquí. Aquest Rino jo crec que l'haurà d'agafar Rússia en algun moment, si és que el veu, i res, un start una miqueta lent, però ara de seguida començarà l'acció. No hi ha jugadors que pugin a l'edat feudal de moment. Anem a veure... Tenim una mica de temps de TC inactiu en l'Iliacian, que ha recaptat ovelles com si d'un bon pastor del Berguedà es tractés. Molt bé, molt bé. Serà Fixeu-vos interessant... la sort dels campions, La sort dels campions. No sempre et surten bones pesques, però quan et surtin així de bones... Aprofita-les. Aprofita-les com les aprofita Tato. Sí, serà interessant aquesta cantonada inferior. Sí. Perquè realment, de l'equip del Duque i Los Peters, clar, és igualat, però qui és el millor? Qui podríem dir que... Jo crec que mullat. Duque és el millor flanc i Pocholo és millor pocket, perquè Duque és un jugador molt molest. Per tant, jo crec que estan molt igualats, són simplement jugadors molt diferents i compte perquè ja tenim Tato, que serà el primer jugador en arribar a l'edat feudal. No sé si el seu pla consistirà efectivament en jugar scouts, tenir control de mapa i intentar molestar el màxim possible per assegurar-se que la situació de partida està controlada. El que sí que no tinc clar és què li donarà i què li farà fer a Eliazan. No ho sé, perquè clar, recordem que l'equip de Tato va dient que és el que va fent els seus companys. Sí. Tato és un grandíssim jugador de TG a nivell mundial i és un grandíssim director, un gran decision maker, per tant va sempre dient què és el que s'ha de fer, va aconsellant-te i la decisió que et digui Tato és sempre la bona. És l'avantatge de tenir l'oportunitat de tenir un èlit com el que tenim aquí. En canvi, potser Duque i Pocholo es poden discutir una miqueta més. No, que hagas esto, que haga lo otro, no, Pocholo, estoy solo. Llavors és una mica més conflictiu. Aquí tenim Tato, que ja ha pujat a l'edat de feudal, començarà a jugar scouts i mentrestant també arriba a feudal el mongolo, que és Duque en aquest cas, que està fent market. No sé si perquè buscarà fer un FC Stepes, que no sé què tan bona idea pot ser contra un Tato que et jugarà scouts i el tens al costat. També arriba a feudal ja de seguida Pocholo, compta Àlex, que com a portuguesos està també a l'edat feudal jugant arqueria. Bueno, té la fusta amurallada de manera preventiva, ara mateix oberta. També tenim Eliatan, que de moment arribarà a feudal una mica més tard, es tanca respecte al seu rival. Pocholo, que jugarà scouts amb els xinos, amb els xinesos. I ara ja ve Tato cap aquí, i Tato que farà era molt torre, de corcó, Tato li encanta les torres, jo per lo que he vist. Li nega l'or a Pocholo ja només començar. Aquí està fent una contratorre Duque, que no sé què tan bona serà, perquè ara arribarà Tato. Hi ha una mica d'animació en el públic, tot bé, tot correcte al públic. Ha caigut la pancarta, tot bé. I mentrestant per aquí començaran a sortir els primers scouts de Pocholo, que té una base una mica compacta, però ara mateix està pescant aquí i no té gaire més pesca. Podria agafar aquest rino si el veiés. Compte que començarà a acumular arquers, fa una blacksmith, intentarà aplicar una mica de pressió a Russi, suposo. No sé què tan acostumat està un jugador com Russi, d'Elo 1200, a jugar un African Clearing. De moment, igualtat absoluta en el compte de builds, i compte perquè Pocholo no estava jugant a Scout, sinó que realment estava jugant FC, un build order molt clean de Pocholo.
i mentrestant Tato aplicant pressió aquí, que li tirarà la torre a Duque, que òbviament no és fàcil defensar-se d'aquesta pressió, està agafant pedra Duque, no sé quin és el pla de Duque. El Falcom abandona. Per aquí tenim Eliacean, que es va tancant sencer, segurament a ordres de Tato, i Eliacean, que de moment juga tranquil, sense sobresalts, una miqueta TC inactiu per part d'Eliacean, és normal, no passa res. I per l'altra banda que Tato es dirigeix cap a Russi i diu, compte Àlex, anem a la fusta de Russi que podem aplicar mal, i ara segurament anirà cap allà. Mentrestant, Pocholo fent FC, si el deixen respirar, el boom del xino pot ser molt fort. Li torna a marcar Tato aquí alguna cosa, segurament li dirà el compte a Àlex. Envia un arquer cap aquí, així impedim que agafi pesca. Per aquí tenim Tato, segueix buscant una miqueta de mal, Pocholo sense res més, no sé si m'estic perdent alguna cosa més. Aquí, la torre de Duque que ha caigut. Segueix marcant Tato, moltíssima insistència aquí, però per allà, i cap aquí que va el compte Àlex. Rich que s'ho mira. Li torna a marcar per enèsima vegada, però aquí, compte Àlex que va cap allà, mentrestant Pocholo arriba a Castle Age i es nota que és un jugador de la comunitat espanyola inspirada en Piezot. La primera cosa, TC. I espereu que ara ve el tercer TC. Pollolo. He's a boomer, man. He's a boomer. Mentrestant, Tato que començarà a aplicar una mica de pressió a Duque, que ara clica a Castells, un pas molt lent de Duque, que ha obert emmarcat. Aquí arriben compte Àlex i Tato, poquets arquers de compte Àlex, però suficients com per forçar una altra torre de Duque, que Duque, quan no està a l'ofensiva, col·lapsa una miqueta, i aquesta torre és una miqueta sospitosa. Compte, perquè aquests scouts són magiars, i darrere de tot això estic convençudíssim que l'economia de Tato va com un tiro. Té un bon maderero, està afegint una arqueria, Tato, no em preguntis per què, suposo que per encarregar-se ell fins i tot d'aplicar aquesta pressió, està jugant com un versus contra Duque. Com va aquesta torre? No hi ha gaire més coses, es ficaran els scouts aquí sota, segueixen molestant, compte que es fica sota el TC. Aquí el tenim, tercer TC de Pocholo, que segueix bomejant. Com li agrada. Tato que decideix marxar, compte Àlex que decideix marxar, i compte Àlex, que tot i ser un jugador de 1.200, 0 minuts d'idle TC, ja pujant a Castells. Compte Àlex fent una partida molt neta a les ordres de Tato. En canvi, Eliacean de Bills va una miqueta per sota. O no? Bueno, Eliacean una miqueta més nerviós, és un jugador una miqueta més novell potser, però fent una bona resistència aquí, fent perdre el temps a Pocholo, que està bomejant a 3 TCs i traient Knights. Una decisió una mica estranya, no sé si tindrà menjar per tot, ara ho veurem. No sé si tindrà menjar per tot, perquè aquí està fent granges, no s'està aprofitant de la pesca. Mentrestant, compte aquí, perquè ja m'he perdut això, disculpeu. M'he perdut tot això que estava passant aquí. No sé quants aldeanos ha perdut compte Àlex, però fa pinta que en deu haver perdut 10. N'ha perdut 11 aldeanos contra Russi. Disculpeu que el gris no el veig gaire bé en el minimapa, i és per aquesta raó que Barrufet se'l posa sempre. Aquí està Tato, que segueix fent voltes, l'arqueria que la fa per jugar a CA, no veu aquest TC, no podrà denegar aquest TC de Duque, seguirà sent molest per aquí amb els Cav Archers Tato, que ja està a l'edat dels castells i que suposo que afegirà un TC tard o d'hora. Mentrestant aquí aquesta pressió de Pocholo no aconsegueix fer gran cosa. Què ha passat? Compte, perquè ara és Eliacean el que li colarà Knights a l'economia de Pocholo. Mentrestant per aquí tenim Cav Archers de Tato molestant, i aquí també s'estan pagant. Tenim a Russi pagant-se amb compte Àlex, i compte Àlex que ha quedat molt per darrere, 23 aldeanos. Sí, és això, que bueno, ho ha fet bé. Tenim esperits, per aquí. Tenim esperits, compte, perquè Eliacean ja està sobre Pocholo. Déu-n'hi-do, l'Eliacean, molt bé. Ara suposo que està rebent ordres de Tato perquè vagi a molestar a Pocholo tant com pugui, perquè clar, Pocholo... Hi ha alguna cosa que no va bé, Bueno, s'acopla una miqueta, potser està una mica fort al micro, no passa res. És l'esperit de Daut que el tenim per aquí. Esperem que no. Jo crec que és l'esperit de Thembridge, que ens persegueix i ens està escoltant. A veure què tal, ara aquí aquesta lluita... Qui és? Pocholo amb un Knight. Li estan fent molt mal ara mateix a... Hola. Sí, no va gaire bé.
Hola. Hola, hola, hola. A Una veure miqueta què tal. sí que se'm sent. Ara se sent, ara se segueix sentint, ara no s'acopla, correcte? No com abans. Molt bé. Fixa't en compte, Àlex, 16 vils perduts, l'Eco KD. Compte, Ha Àlex, perdut molt, es pot quedar molt enrere. molt castigat, però Tato que segueix, compte, perquè hi ha un castell aquí de Duque una mica escurat, una mica estrany. Sí, està molt a la defensiva Duque, jo crec, està una mica espantat, jo crec. Li marca Tato a Eliazan aquí, envia Knights, van junts ara ja per Porcholo, que està bomejant, ara mateix és el jugador que té més vils, té 52 vils per 41 de Tato, ara mateix són els dos jugadors més avançats. Ara Sí, sí. tindrem l'atac de Comte Àlex, que no té menjar ni per millorar aquests arquers, que està intentant fer alguna de mal a Russi. Mentrestant, per aquí, Duque absolutament rodejat per Tato. Quin corcó, Tato, que pesao! Sí, sí, no el deixa sortir de la cantonada i fixem-nos en les barres de dalt. Militarment, l'equip de Tato està molt per sobre, però econòmicament la barra ens diu que no. Però- Efectivament. Per davant en tema de militar l'equip de Tato i per davant en economia l'equip de Duque. És un mapa que el control de mapa és molt important, no entenc jo. I és precisament el que juga Tato, que just ara afegeix el segon TC. Pocholo, que ja va pel tercer des de fa estona, però ara ho podrà pagar perquè no crec que pugui parar sol a Eliazan i a Tato, que es combinen aquí molt bé. També té monges, molt bona defensa per part de Pocholo. A veure aquests Knights que daivegen els monks. Oh, A veure, Tato en colina. bé, aquí. No sé si ha aconseguit alguna conversió, n'ha aconseguit una potser. Segueix rebent mal Pocholo i mentrestant Tato, que la seva economia no li està fent mal ningú i això sempre són males notícies per l'equip contrari. És perillosíssim. De moment, 2 TCs, Tato, 1 TC, 2 també per Duque. I ara està fent el segon Russi. 2 també compta Àlex i en canvi l'Eliazan és l'únic que només té un TC. Eliazan, que està jugant fort en exèrcit, ja té 10 Knights i està seguint les ordres de Tato per imprimir pressió. Veiem aquí els primers mangudais de Duque Thompson. Duque A veure Thompson, si que pot treure's de sobre Tato, ho veig difícil. jo crec que és una mica fantasia intentar jugar amb Angudai a Castells contra un Magyar, que a més té el bonus de que surten més ràpid els seus CAs, i encara pitjor quan el Magyar que tens al davant és Tato. Crec que està en problemes Duque, perquè ara ja afegeix el tercer TC Tato, que va agafant control de mapa, pescarà gratis, tindrà un control de la situació absolut, i això són males notícies sempre, compte, perquè aquí poden venir conversions per part de Pocholo, de si és retirar-se Bé, aquí Tato. Pocholo, Bona micro de Pocholo aquí, fent fora la pressió de Tato. Tenim també a compte Àlex aplicant pressió a Duque, que està a la més absoluta immundícia. Ara mateix 36 aldeanos, minut 28, no són bones notícies. Ha sortit molt escurat i està intentant jugar amb Angudai. No sé què hauria de fer ara mateix Duque per intentar sortir de la cova, No ho sé, tu què faries, Oriol, que si trobés així? intentar expandir-me cap on no veig exèrcit, però si el com també des d'aquí i tinc Tato al nord, el que faria seria Alt F4. Directament. Treure la llibreta i prendre notes. Veiem aquí Tato, que no es dona... Deu ser... És un corcó, Tato, És un corcó. Aquí venien uns aldeanos d'Eliatan, que suposo que li vol plantar un castell a Pocholo sota les Sí. ordres de Tato, que té les coses claríssimes. De moment aquesta partida pinta bé per Tato, però compte perquè a nivell econòmic estan una mica per sobre Duque, però si Tato no el toquen, Sí. tindran problemes. Veiem a veure, efectivament, tenim aquí un castell a la cara de Pocholo. Pocholo que s'ha tirat, està fent un dive aquí directe. A veure si es treu de sobre, si més no els CAs de Tato, però no crec que ho aconsegueixi. A veure, es nipegen els monques, ha perdut moltíssim CA. Tato li han patrullat verdaderament malament, però tot i així la batalla la guanyarà l'equip de Tato. Ara sí. Ara se segueixen, mentre passava tot això, Tato està raidejant aquí amb moltíssima força a Pocholo. Ja només són 10 els aldeanos que separen els dos equips, mentre segueix tenint el control militar Tato, l'equip de Tato, i Duque, que segueix en el més absolut fang. Totalment, Duque no surt d'aquesta cantonada. Aquest castell que puja. Sí. Pocholo, que ara està en pressió, la té a la cantonada, la té aquí davant. I a veure Mentrestant, quin serà el següent pas. com va comptar Àlex després d'aquest càstig que ha rebut, com va la seva economia? Bueno, s'està recuperant a poc, no? Ara aquí un altre TC, tercer TC de compte Àlex. Li marca Tato alguna cosa aquí al seu equip, li diu, pots intentar colar jinetes aquí, potser. Mentrestant Tato, aquí ha deixat d'haver-hi exèrcit, Sí. deu tenir balístics Tato, segurament. No té No, balístics. encara no. Fixa't que... Vale, compte Àlex sí que té, i ha perdut tots els mangudais aquí, Duque. Uf, Es desenganxa 300 punts l'equip de Tato, que està començant
apretada, valent, Eliatan, que Segon castell. Segon castell, segueix jugant full 1TC. Atenció perquè s'està mastegant la tragèdia de l'equip de Duque i Los Petes. Li segueix marcant Tato a tothom aquí, farmejant com si no demà Pocholo, intentant recuperar tota aquesta fusta que deu estar flotant, però no para de marcar Tato, com si no demà és el director d'orquestra d'aquest equip. Bàsicament que Duque i Pocholo doncs, estiguin pressionats constantment. Compte perquè ve compte Àlex per aquí, que ja deu anar directe a Pocholo perquè deuen dir el que està fuerte és Pocholo i se'n van directe cap a ell, que fa un castell defensiu aquí, un bon castell que el protegirà de moltes granges. Sí, i de mentre Tato ha fet quart tercer. Compte perquè aquest castell podria no pujar com arribi Tato aquí. Tato s'apropa, Tato s'ho ensuma. Uh! Se viene el out. Ai, cancela Pocholo. Compte perquè aquí hi ha hagut nervis a l'estadi. S'apropa Russi, que aquí Pocholo li deu estar marcant ajuda'm per lo que més vulguis, perquè estic en problemes aquestes granges que I tornaran a atenció, quedar. perquè entra la cavalleria, el sèptim de cavalleria a la plaça Major. Intenten tocar Tato mentrestant, està fent relatiu mal Pocholo. Tato que ha perdut 10 aldeanos però n'ha matat 17. Ai. I sense, ara sí que ja té balística Tato. Ara té balística, mentrestant estan passant algunes coses més per aquí, no? Aquí sí, una miqueta. I sí, jo crec que Duque, Pocholo, molt mal no li ha pogut fer a Tato, Bueno, ara amb la defensa de Russi jo crec que podrà pujar el castell que volia pujar aquí, Sí, ha hagut de però tirar Tato, enrere. és que el problema és que Tato ja està lliure i Tato ja està desencadenat i ja Tato està amb 80 aldeanos, ja té més aldeanos que Pocholo i ara aquí venen els problemes. Mentrestant hi ha una petita batussa per aquí, Sí. uns arquers de Comte Àlex, molt intel·ligent Comte Àlex movent-se per aquí també. Sí. I veiem que econòmicament Tato és el que està més per sobre, de tots amb diferència. Ara veiem aquesta lluita d'arquers i CA. Arriba aquí Comte Àlex, aquí hauria de guanyar l'equip de Tato aquesta batalla sense cap problema. I tiren el GG, hi ha GG a favor de l'equip de Tato. Molt bé. Es col·loca el primer. Bueno. Com l'has vist aquesta partida, Oriol? Déu-n'hi-do, bueno. Pues què hem de veure? El que ja sabíem, no? Estava una mica escrit, això. Bueno, Tato molt lliure, en una zona intermitja del mapa. A veure, econòmicament tampoc ha sigut el vale, millor. així Pocholo ha s'entén. aconseguit bomejar, però al final el control militar, el KD. Una mica de soroll per aquesta càmera, sí senyor, el Saga. I jo voldria posar molt en valor la feina d'Eliazan, 2,57 de KD, ha jugat full 1TC sota les ordres de Tato, ha sigut el corcó el que ha fet el mal, el que ha impedit a Pocholo que bomegés com li agraden bomejar, i Eliazan, que sent el jugador teòricament més dèbil de l'equip, ha executat a la perfecció el plan. Per tant, Eliazan es podria dir que ho ha patat i Duque ha naufragat una miqueta, jo crec, condicionat per aquesta posició en el mapa que tenia, no? Sí, no podia anar ni cap a l'esquerra ni cap a la dreta. Aquesta cunya ha sigut una mica perillosa i, bueno, ha sigut una miqueta la seva sentència també, no? Sí, la veritat és que ara he vist això, el que has dit d'Eliazan, molt disciplinat, la veritat és que sí, molt disciplinat. Fent la feina bruta, fent la feina bruta. Efectivament. He vist que feia el +2 i tot d'arquers, perquè clar, suposo que pels castells i tal, no? Sí, Molt bé. el +2 d'arquers d'Eliazan, sí. Més fort. Ens canviem de micro perquè jo he de cridar més. Haig de cridar un pel·lín més fort, em diuen per aquí. Em diuen que no allunyem tant la càmera, disculpeu, no sóc conscient de que no es veu tant. Així va bé, no? passa res, Si no es veuen bé els píxels. Així està bé? I si allunyem així no es veu, oi? No es veu. Escolta, podem fer una cosa, podem canviar la càmera De què? de l'OBS. Tu mateix. L'OBS l'hauríem de tenir allà. Aquí. I així també ens veiem una miqueta nosaltres. Ah, hòstia, estem aquí en plan Clar. càster. Què passa? Bueno, també es veu gent de fondo. Clar, la gent de fondo, saludeu, home, que esteu a la càmera, esteu en Twitch. Estem en el Twitch de la banda catalana. Suposo que la gent ho esteu veient més o menys bé. Se sent bé? Es veu més o menys bé? Digueu-nos coses. Hauríem de canviar el marcador 1-0. Tu mateix. Vinga. Perfecte.
Perfecte. Ara ja ho tenim, se segueix sentint correctament tot. Nois, noies, se sent? Sí, se Crazy sent em bé. diu que A mi sí. em sentiu bé? Perquè em diuen que no se'm sentia bé. Vale. És que has de cridar més, Falco, tio. Collons, hòstia, si és que no tinc espai. Imposta la veu. Tenim l'Odisseu per allà, tenim tota la banda catalana. On està Tirador, Piezot, Pau, Gauss. Recordem que avui tenim la millor gent de Catalunya i també vingut de fora de Catalunya, d'Espanya. Llavors tenim aquí, doncs, bueno, evidentment, un el teniu en pantalla, que és Tato, però tenim aquí la crem de l'Age of Empires, Sí, senyora, és així. dels quals tu també estàs, no? Bueno, això sembla. Nosaltres hem arribat a la semifinal amb el Commander Cigarro i l'Odisseo. Els altres semifinalistes d'aquest torneig ha sigut l'equip de Pau, Taki i... Charlie Ross? No. Qui éreu? Ah, Mr. P. Mr. que P, molt bé, autodeclarat molt com un 1300 d'Elo, amb el que jo profundament discrepo. Podem buscar la següent partida? Veig que els jugadors ja estan en el Sí. lobby de la següent partida. Suposo que ara descansarà Eliazan, jugarà Rich. Ja tenen la partida creada, ara de seguida entrarem, estan jugant, estan a dins, no sé quin... Anem al Capturage. Sí, canviem hem canviat l'stream? Sí. I entrem ja de ple a la segona partida, mismatch between no sé què, a veure si el Capture ens permet veure això, 1,5. tutorial... No cal, i comença la... 0-1, aquí tenim gent del clan Dark Knight. Molt bé, això Bé, què és? aquest És una de cas. Aràbia... Això és una... Sí, era Aràbia és perquè el Aràbia. tercer mapa serà nòmada. Si es juga un tercer mapa serà nòmada. Recordem, això és un 3 contra 3. Està jugant Rich, compta Àlex i Tato, contra Duque, Pocholo i Russi 18. Aquí tenim a Rich jugant com a flanc, Tato jugant com a pocket amb Slaus, perill, Pocket. i compta Àlex jugant com a flanc amb Briton. Bé, molt bé, molt bé. Tenim per l'altra banda Russi, jugant de flanc amb Etíops. Pocholo jugant de pocket amb Gorjares, si no m'equivoco. Sí. No, Hindustanis, Hindustans. Hindustanis, disculpes. I Duque Thompson amb Maies, que no sé si ha anat a la Majà. M'estranyaria bastant que no hagi anat a la Majà. No, està Duque, No. on està l'àguila de Duque? No veig l'àguila de Duque. Ah, està aquí. Duque no està lameando. Salta la sorpresa. Mentrestant, també full respecte aquí per aquesta banda. Tato, que suposo que s'estarà apropant als cèrvols, Sí, o potser amb no, els encara no els ha laus. trobat. De moment, normalitat. Bueno, doncs una partida típica d'Aràbia, un arabiasso, no? Veurem com ho encaren això. Duque, en Sí. teoria, li hauria de treure moltíssim avantatge a Rich. Per tant, jo crec que Duque, el seu pla hauria de ser directe, anar a doblar a Tato, directe cap a Tato, pràcticament ignorar a Rich per tenir alguna opció. I mentrestant, per aquesta banda, tindrem compte Àlex amb Russi, que més o menys hauria d'estar igualat. El que passa és que potser compte Àlex amb Briton hauria d'estar una miqueta millor que l'Etíop. Ja ho veurem qui fa l'apertura veure. agressiva més correctament. Què creus? L'equip de Duque, creus que tindrà alguna estratègia plantejada així, una consigna? No ho sé, perquè al final és una Aràbia. Recordem que aquest torneig s'ha jugat amb mega random, totes les fases inicials, i és molt més variable, tot és molt més jauja, però al ser una Aràbia al final has de jugar amb una mica meta o al final fer mal a Tato, que és el jugador fort de l'altre equip. No sé quina serà la consigna que seguiran. Compte aquest Rino, que ja agafa Vale. Duque. Tenim a Pocholo jugant amb Hindustanos, aquí agafarà aquest Rino, suposo. Bueno, de moment sembla una sortida de manual d'Aràbia. Sortida Tot manual. correcte. Una cosa que no m'agrada gaire és aquesta sortida de compte Àlex, que està jugant a 4 fusta i una fusta molt, molt, molt frontal, Sí. directament encarada al seu rival. Però bueno, Bueno, tens a Tato que et recolza. a veure si és veritat, ja se'n va fer molí, no farà l'apertura agressiva.
Anem a veure si Rich també fa molí, un molí una mica estrany, tot sigui dit. I mentrestant Duque, que suposo que farà l'apertura agressiva, full doble arqueria, i els arquers de Duque ja us puc garantir que se n'aniran directe cap a aquest color, cap a Tato. A més, Duque, creus que té una bona micro? Sí. Duque és un gran micronerd, és un gran jugador de feudal i Castells potser després s'entrebanca una miqueta més, però aquesta obertura amb malles de Duque hauria de ser matadora. Jo crec que pot patir una mica Tato. Mentrestant Russi, que també juga amb molí. Sembla que tots els players flanc normalment no estan jugant meta, que seria fer el campament d'or, sinó que juguen amb molino. No sé si estem up to speed, diria que sí, sí. Sí, passem així, sí, estem a tope. O sigui que estem I aquí ja... se'n ve l'obertura agressiva de Duque, que ja se'n va buscar el seu rival. Mentrestant, Pocholo, que també suposo que anirà a veure aquí i per allà, i Tato, que jugarà doble campament, scouts, control de la situació i a donar ordres. Jo crec que en aquest mapa poden patir bastant l'equip de Tato, sobretot veient aquestes obertures. Ja, sí, endavant. Bueno, ara veiem, és el que dèiem, sortida manual, sí, perquè és un mapa potser una miqueta més obert, és més, bueno, és més de campanya, és més de batalla. Aquí és on es nota també, realment, no?, qui és bo. Això és el que diuen sempre. Tu estàs d'acord amb això? De que qui sap guanyar amb Aràbia és un bon jugador? Home, en teoria sí, el que passa és que hi ha moltes disciplines, però Aràbia acostuma a ser el bread and butter, no? Jo ho dic perquè a vegades, per exemple, a mi no m'agrada l'arena. Sí. I hi ha gent que només juga a arena, tio. Bueno, els famosos clowns, no? Clar, i llavors dius, hòstia, ja t'enganxaria jo a Aràbia i ja veuràs tu, però clar, amb arena... Arena és un altre món, realment és un altre món. Tato, que intenta fer bo aquest mapa absolutament cancerigen que li ha tocat, perquè té una fusta més o menys resguardada, però aquest or frontal a sota d'una colina, sobretot sabent que vindrà Duque a molestar Marquès, pot ser un problema. Té un or aquí trasero, però no sé jo. Li marca alguna cosa Pocholo, a Duque, suposo. Ara suposo que va molestar, no. Ja veuen que aquí hi ha Rich, per tant potser no seria la cosa a prioritzar per part de l'equip de Pocholo, que obre scouts, fa collera, fa el hacha, com es diu hacha? Destral. La destral. Tato, que comença s'estanca, Tato, s'està a gualejar. tancant, Ara una mica de soroll allà que els del LOL, que tenen l'escenari gordo, ens intenten fer la competència, però no passa res. I de moment... De moment anem a veure aquestes obertures per aquí, s'estan començant. Aquí hi ha el First Blood. Han matat el primer vilatà de Russi. Estaven aquí els dos. No és un gran drama, s'emmurallen curt, però no sé si seria la millor opció. I veiem a la zona del Rich, què està passant? Ah, mira. Està passant exactament el mateix, per tant, anem igualats, però ja tenen una miqueta més de vilatans l'equip de Duque, que en teoria hauria de poder dominar en aquest mapa, i ja comencen a sortir els arquers per part de Duque, tot just pujant la primera arqueria per part de Russi. Pocholo, que ja juga scouts. Rich també, la segona arqueria baix, aquí a l'esquerra. Perdó, Rich té segona arqueria pujant també com a viking. Està fent una torre una mica estranya en aquest tor, però bueno, suposo que aconseguirà defensar-se. Pocholo, que decideix atacar a Rich, una decisió una mica estranya, suposo que interpreta que no li farà mal a Tato, però en realitat ara a Tato li podries fer mal, perquè Tato està gridejant i aprofitant per tancar-se. Exacte, que es tanquen curt, es tanca cap al TC, perquè clar, és el que has dit tu, Oriol, té un or davant, totalment descobert, i a més no té cap fusta davant tampoc. Segona arqueria també per compte Àlex, que és Britton. Segona arqueria per compte Àlex, de moment Atenció, impressió aquí. Pocholo. I els primers arquers de Duque Thompson que se'n van cap a... Tato, suposo, no? Sí. Fixeu-vos com passen de la seva cara, passen de la cara de Rich i diuen directes cap a Tato, hermano, perquè aquí hem d'anar cap allà, a no ser que vulguin rodejar i anar-li a fusta i fer-li un absolut desastre, perquè han identificat que aquí hi ha una torre. A tot això tenen 8 aldeanos, ja més, Duque. Aquí deu haver-hi Idle TC per part de Rich, que està sucumbint una miqueta aquests nervis de jugar de flanco. Fixa't, Duque, Thompson i Russi, 0-0 d'Idle TC, Duque, Thompson i Russi jugant super net. Russi, que començo a sospitar una mica de l'Elo també. Compte, perquè van directes cap a Rich per intentar fer-li mal. Tato no podrà defensar aquí. Aquí li poden fer un absolut rumbononon en el jugador vermell que patirà. Mentrestant, a l'altra banda, no sé si està passant alguna cosa, ara ho mirarem. Ai. A veure per on surt Rich, com se les
Ara aquí treuen uns arquers... Compte però no sé perquè si ve podran Rich, fer es front pugen a a la colina, Duque, micrejant, bona micro per part de Compte Àlex, ve Tato que s'està començant a tancar en Huevito perquè no li hagin sorpreses, mentrestant que segueixen matant aquí, de moment no han matat més que 2 aldeanos de Rich, per tant estan relativament bé. Per l'altra banda, què està passant? On estan els arquers? No els veig, estan Ara aquí surten els i arquers els de Compte grisos Àlex. estan aquí, vale. Atenció perquè entrarà, Entra, li nega entra. tota la fusta. Vinga, Ai, ja, ai, ai, excitació en ai, el ai. públic. Vinga, som una mica de soroll. Comença a perdre aldeanos Rich. Aquí Rich fent el que pot. Ara ja tenen més arquers que Duque, però està marcant-se i dient-li vamos para allá, para Tato. A este le hacemos mucho daño. Vamos para Tato, però Tato ja està cerrado. Per tant, se'n van directes, es mouen molt intel·ligentment i arrossegaran cap al pocket. La segona armada... Això serà interessant, Està interessant, està picant tot. Mentrestant, a veure, el color gris, que sóc incapaç de veure'l, t'ho juro, Barrufet, t'ho diu. Compte Àlex, que juga defensiu, segurament a ordres de Tato, tu juga defensiu, realment hauria d'estar jugant defensiu en aquesta zona. Decideix moure's en el mateix moment que es mou Russi, també. Compte, perquè això pot ser estrany, segueix havent-hi una mica de moviment cap aquí, i ara Tato ja sap el que se li ve. Tato que fa l'armadura, Pocholo que fa l'atac, i ara picaran, suposo, en aquesta zona d'aquí, però Tato, ja sabeu que és un dels millors del món, es defensarà com un gato panza s'arriba. Totalment. Ara a veure Pocholo aquí, a veure si intenta enganxar Tato o no. Detecten, estan aquí pivotant cap al pocket. Mira. A veure, Tato, fixa't, Tato, que no l'enganxen. Ara l'han tret un, però no l'enganxen, bé. Home, és que aquí el que hauria d'estar fent... O compte, perquè li ha donat la instrucció Tato a Rich que intenti fer mal, però Duque està tancat, per tant no farà mal. Aquí li falta una caseta per obrir, però compte perquè Tato pot patir, farà la mítica de tancar amb el mercat. No sé si aquí hi ha un forat, no hi ha forat. Es defensarà bé. Per aquí Rich, que no aconseguirà fer mal. Aquí què està passant? Està havent-hi una mica de... Escabetxina, compte que entra, compte Àlex. Ha perdut Russi tota l'armi. Ha perdut l'armi. Aquí no es fica sota el TC, intenten entrar. No farà res. Aquí aquest mercat no el baixaran, se segueix defensant Tato. On estan els scouts de Tato, que no els veig? Aquí. Estan aquí, fa la forja. La forja, Bloodlines de Pocholo. Aquest mercat que l'intentaran baixar està a sota d'una muntanyeta, per tant li farà més mal als arquers de Rich, que decideixen tornar. Duque, que la seva economia està relativament bé, avantatgen en 20 aldeanos. Duque, a Tato pinta bastant bé aquesta partida. Lluita feudal, no sé si hi ha algú que està més disposat a passar castells. Podem veure els recursos? Els recursos ara te'ls poso, un segon, que està passant molta acció. Compte que li entraran a Tato aquí, pot estar en moltíssims problemes. Si no torna Rich, hi haurà moltíssims problemes, perquè aquí a Tato le pueden dar de todo. Esteto consejos, compte que ve aquí. Just li entra ara Pureza. Compte perquè tindrà molts problemes Tato, com no aconsegueixi netejar això, està sobre d'una muntanyeta, pot morir a l'intent, Tato defensant-se mentre els seus companys d'equip no l'ajuden. Com netegi això Tato, et juro que desinstal·lo el joc. Ja no cal jugar-hi més. Està rebent bastant mal Tato, que de moment no ha perdut ni un aldeano. Compte perquè netejarà això Tato. Neteja això Tato. Neteja això Tato, la mare que el va matricular. Es aconsegueix defensar Tato d'això. Ja et ben asseguro jo que ara mateix tindria 15 aldeanos morts, tots els scouts morts, i el TC delatejat dels nervis. Mentrestant, Rich, que no es fica sota el centre urbà de Duque Thompson, que ja torna amb els seus arquers. I atenció perquè Tato ha netejat, Ha netejat a Pocholo i a Duque Thompson. Impressionant, Una defensa d'absolut èlit. Sí. Mentrestant, què està passant per aquí? A tot això sí que és cert que porten 15 vilatans d'avantatge, però torna a passar el mateix. L'equip de Tato té més avantatge en exèrcit. M'he perdut tot això i aquí està contraatacant contra Àlex, que si mata l'exèrcit pot matar moltíssims aldeanos. Micreja, li matarà aquests arquers i després li matarà els aldeans. Mare de Déu. Compte, a veure com va el KD. Ha perdut 7 vilatans Rich. N'ha perdut... quants n'ha perdut ara mateix Russi? No ho veig, n'ha perdut 4. Podria ser pitjor. Mentrestant, aquí li marca Pocholo alguna cosa als seus companys d'equip i el primer de clicar a Castells és Pocholo? No, és Russi. Russi, que estan més tranquil. Russi, però que no té arquers. No, perquè els ha matat compte Àlex abans. Russi ha clicat a Castells amb 0 arquers, per tant, això pot ser un problema perquè no tindrà bola i ara compte Àlex quan aconsegueixi pujar li tindrà l'avantatge guanyada Tato, que decideix contraatacar. Aquí estava els recursos. A veure
si Tato és bastant descarat, es tirarà cap aquí, intenta fer màgia Pocholo, ui, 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 una mica de nervis, aquí perdrà Vilatans, Rich, que pot venir aquí a trencar, mentrestant, no sé si està venint una mica d'acció aquí, no, No, de moment molt tranquil. Duque que li marca, estic venint cap aquí, Tato que ara li entraran aquí a Pocholo, que és el jugador fort que està pujant a Castells, i ara com defenses això, amb Xibramses, Mare meva. però clar, Tato ja està pujant a Castells, i de nou, Tato no ha rebut mal, té 45 Vilatans, és el jugador que tot i haver estat doblat, té més Vilatans que ningú, És increïble, és que no sé si li han matat cap vilatà abans, i compta... No, abans... A veure... Canviat. Jo diria que no, No li han matat cap... Espera't. No pot ser, tio. No li han matat cap vilatà abans a Tato en l'atac que li han fotut. La mare que em va matricular, compte, perquè estan aquí campejant-li l'or, no pot fer res, Pocholo. Ara ja està Duque, que ha de venir a defensar el pocket. Rich micrejant verdaderament bé. Compte aquí. Compte aquí perquè Això és micregen, però aquí Duque batalla crucial, està entrant balística per part de Duque. Un cop li entri balística, Rich no està ni pujant, per tant hauria d'estar relativament bé, però el problema serà que Tato arribarà a Castells i farà centres urbans i es podrà defensar. Mentrestant, un atac per aquí de Duque que pot matar algun vilatà, sobretot si té balística. Com va aquesta lluita d'aquí? Ara ja aconseguiran netejar. Tato que ara intentarà intercanviar per Aldean, suposo, per fer el màxim mal possible. Mentrestant, compte perquè per aquí també ja està ben acció. Russi que ha pujat a Castells però no ha aconseguit millorar les seves unitats. Sembla que compta Àlex se l'està menjant una miqueta, està jugant molt bé compta Àlex, l'economia una mica R1 Economy per part de Russi, i ara sí que Duque ha aconseguit netejar la base de Pocholo, que òbviament no pot evitar el seu tic, afegeix ràpidament un centre urbà, no fos cas, i Tato, aquest també és de l'escola de l'AN, afegeix 2 centres urbans, només pujar a l'edat dels Castells, mentre Duque acaba de matar moltíssims aldeans aquí a Rich, que ho està passant verdaderament malament. I de mentre aquí, aquesta banda és una miqueta més tranquil·la, però bueno, compte Àlex, doncs va molestant tot el que pot a Russi. Ara ve Tato per darrere. Ara ve Tato també, que vol tocar una miqueta a Russi. Jo crec que Russi està patint molt, no cal tocar-lo gaire més. El que s'hauria de tocar és a Duque, que amb l'spam Maya pot donar molts problemes. Té 29 crossbows, no sé on són ara mateix, estan aquí, suposo... Si cliques a sobre, on estan els 29? Sí, aquí, 31. 31, aquí estan, sí. Li marca alguna cosa aquí a Pocholo. Sí, compte perquè hi ha perill. Li està fent moltíssim mal Rich. Cap dels dos, o sigui, els flancs realment, els flancs no s'han arribat a tancar mai, No. i si no et tanques en una Aràbia passa això, que de cop tens un full rainbow a la teva base i és molt difícil defensar-se, sobretot a los baixos. Duque que rodeja per aquí, mentrestant segueix havent-hi història per aquí, avantatge en 500 punts ara mateix Duque, l'equip de Tato, Sí. que Tato fa la de l'AN, Estàs dient- 4 ATCs, i que sigui el que Déu vulgui. Identifica Tato que el que necessita és bomejar, fer granges, aprofitar-se d'aquest bonus eslau i fer el carrito, perquè si no, no hi ha manera. Fixa't que, evidentment, té un punta, que és Rich, amb 17 vilatans, Rich està mortíssim. Està molt mort i a més està a la meitat, no està ni a la meitat de Castells. Rich ho està passant malament, és el jugador de vermell d'aquí, de la vostra dreta, també els nervis. No tots els dies es puja a dalt d'un escenari, i Tato que fa la mítica de defensar-se amb un taller de maquinària de setge, Bé, aquí que Duque Thompson recordem que és més barat, intentant compta Duque, que es pot pressionar posar Tato. sota. No pot, ara no hi ha, està ple de TCs, no pot fer res. Pocholo que intenta fer fora Tato, que el que fa és anar cap a la seva base. Suposo que... Sí, clar. Ui, mira aquí, Pocholo també a la base de compte Àlex, perquè deixi de molestar Russi, perquè clar, Russi també està una miqueta fluixet, tot i que en Bills continua mantenint-se. Russi aguanta, tot i que li han donat bastant per totes bandes. Ara mateix Rich és l'únic jugador que està a l'edat feudal, ho està passant molt malament. Rich estarà pensant en quin moment se m'ha acudit a tot això. Tato, que té 66 vilatans i ja en té més que Duque, però jo crec que aquí Duque sí que està marcant-se una partidassa i pot començar a fer de carrito, perquè és molt, molt perillós el jugador Maya quan està en aquestes condicions de poder fer 4, 5, 6, 7, 8, 9 arqueries per treure arquers com si no demà. Tato que segueix farmejant, jugant al Farmville com si fos un bon malalt, i ara mateix què passa amb l'exèrcit de Duque? Què? Ataquem a Tato o què fem? Què està passant? No ho sé, suposo que ara s'estan posant d'acord, sembla que Duque tira cap amunt, per darrere. I full rainbow a Tato. Sí, clar, és que si no se't tira el temps a sobre, Tato que s'ha quedat amb el mateix Houset, té 6 KTs només, compte que perquè Pocholo està fent molt bona feina aquí, aquest TT pujarà, el passing,
Arriba també Russi Ai. a contribuir a la causa, acaba pujant, però jo crec que podran morir alguns vilatans. I aquí es ve tota la fúria uruguaia a fer mal a Tato, però just li ha quedat aquesta pilota d'arquer separada i no podrà fer mal. Arriben els camells de Pocholo, perdrà aquesta bola, ai, baixa la bola de nou a 30, ja marxa Tato, que jo crec que ha intercanviat correctament a tot això. Duque, que no hauria d'estar lluny de poder pujar a l'edat imperial, i quan tinguem un Maia a l'edat imperial amb el seu flanco mort i l'altra banda igualada relativament, pot estar en problemes. Compte Àlex, jo crec que hauria de deixar ja d'estar a Russi i anar a molestar Pocholo. Intentaran fer mal a Tato aquí. Compte perquè els camells indostans poden tirar Fa una mica de por. centres urbans com si de mantega es tractés. Efectivament, a més té camell imperial. Tornarem a veure la defensa mestra de Tato, que no fa un segon taller i s'intentarà defensar amb escorpins i caters. Anem a veure, perquè segueix tenint 81 vilatans, els mateixos que Duque, que jo crec que cancel·larà vilatans i podrà pujar a Imperial, i l'equip de Tato estarà en problemes. És possible que veiem una tercera partida. Compte perquè aquí Russi es posarà sota el TC, just passing, no, bueno, els arquers, no m'agradaria ser aquest senyor. Estàs una mica distret i passen aquestes coses. No s'hi va la badar. Mentrestant, Rich per aquí, que està fent la cuca trempada al Baliga-Balaga aquí a la muntanyeta, mentrestant com va aquest atac. Duque, que se'n va cap enrere, suposo que perquè estarà Will Barro, minut 32, Nikop, pràcticament. Aplaudiment per Will Barro. I també felicitacions a Russi, que aconsegueix pujar a Crossbow. També Tato Will Barro, també. I sent Slau té una mica més de pecat, però suposo que estem en les mateixes. Està rebent molta pressió Duque, també ara rep la pressió de Rich, que va absolutament sol a fer mal. Jo crec que Rich està una mica massa sol aquí i el podran netejar amb certa facilitat. Envies uns quants xibrances i no hauries de tenir més problema. Fa la segona defensa Russi. Aquí què està passant? Tato decideix fer un contraatac de la mà de compte Àlex, ja se'n van a tocar Pocholo. Compte perquè això pot canviar les tornes de la partida, perquè aquest atac que han fet aquí el Duque no està fent res. Per què no puja Duque a Imperial? Duque, sube Imperial, sisplau. És la teva win condition, Duque, necessites pujar a Imperial. No sé com van de recursos. Ara ho mirarem, a veure, recursos. Duque no té recursos per pujar. Ara ja sabem per què no puja Duque. No, ha clicat. Vamos, ho tenia en cua. Compte perquè ara aquí li entren a Pocholo i Pocholo no té un taller per defensar-se. Ara li negaran moltíssimes granges. On estan els camells de Pocholo? Estan tornant. Ara tornen. Ui. Atenció, perquè això pot ser... Clar, què passa? Quina és la bona notícia de tot això? Que Tato no mor. I si Tato no mor, vol dir que et pot fer el carrito de la partida. Compte perquè aquí té 500 milions de camells Pocholo, però sense l'ajuda de Duque no aconseguiran netejar això. Compte perquè deixa una mica sol aquí Tato. Compte perquè això una mica estrany. Ai, li deu estar dient perdó. I li netejaran tots aquests camells. Això no... no sé si s'ha despistat o ha sigut una decisió voluntària. Devia estar distret amb alguna altra banda. Algú s'ha distret. Aquí Duque, que segueix intercanviant amb Rich. Atenció, Aquí té balística, Rich no té balística, o sigui, a veure... No té balística Rich. Haver de no lluitar-ho. Aquí cuidado Tato, perquè li fa un bon rum aquí a Pocholo, l'ha deixat sol a canvi de fer-li bastant de mal a Pocholo. Suposo que Tato identifica, està pujant a Castells, a Imperial... Duque també, mira, ja... I Duque ja està arribant. Tato arriba, suposo que Tato voldrà jugar Castells per intentar defensar-se fent la corona dels eslaus, i el que passarà aquí és que intentarà jugar, suposo, Onagro per parar la bola d'arquers de Duque, que Duque s'avança amb Rich, però déjalo, si ja està muerto. Rich, déjalo, ja està muerto. Aquí el tornarà a intercanviar Rich. No té balística, Rich. Aquí es defensa més o menys com pot Tato, que segueix molestant per aquí aquesta banda. S'intenta refer com pot Russi, que té una bona R1 Economy, i aquí es veu un castle de Duque, que jo insisteixo, no crec que hagi de fer mal a Rich. Fixa't Tato que fa dos castells, està fent dos castells a la vegada. Tato està fent dos castells a la vegada per defensar tota aquesta zona on identifica que hi ha aquests recursos importants. Mentrestant, Tato, que segueix fent-li un absolut desastre a la base de Pocholo, que està amb 80 aldeanos, 120 aldeanos per part de Tato, que em pregunto si serà possible que carregi aquesta partida també. 600 punts de diferència només. Molt poquet.
molt poquet. Ara començarà a fer estable, suposo, i suposo que voldrà jugar a Onagro, Jinete, o no sé com s'ho farà, perquè això és el verdaderament problemàtic. Intentarà intercanviar aquí Rich, però aquest intercanvi no és bo, s'equivoca el patrullar, aquest castell que pujarà, però jo insisteixo que el problema no és Rich, haurien d'anar a per Tato. Què està passant? Aquí s'ha distret Duque Thompson, aquest castell. Fa pinta de... No, no serà un Doubtcaster, No és Doubtcaster perquè té una bola de 50 balestes aquí. Compte perquè ara intenten descarregar tota la ira dels petes a l'equip de Tato, però ja té els castells defensius, també s'ha fet la fletxa, té Botkin ara Tato, també té uns escorpins aquí, Pocholo que es distreu, segueix molestant Tato a Pocholo, l'ha deixat amb 82 a Vilatans, està pujant a Imperial Pocholo també, mentrestant Duque que intenta buscar una miqueta les pessigolles per aquí, intentarà rodejar per aquesta zona, tenim a Pocholo intercanviant, fent una miqueta de mal, podria buscar aquesta zona, compte que perquè està Duque ficant-se al cor de l'economia de Tato, intenta barrar-lo, això és un moviment de pro, ho intentarà, ho aconseguirà, mamma mia, espectacle! Mira, ho perd tot Duque Thompson. Ho perd tot Duque Thompson, vindrà, com li agrada a la grada aquestes coses. La gent vol sang i fetge, ja està, tu. Mentre tot això passa, Rich, que està enfonsat en el fang, mentrestant intenta caçar aquest exèrcit de Tato Pocholo que pivota també cap a compte Àlex, que a poc va fent feina, ja està amb 87 vilatans, té més vilatans pràcticament compte Àlex que Pocholo. I què? Falco, com ho veus això? No ho sé, de moment jo crec, hòstia, quin raideig de Pocholo cap a compte Àlex. No sé, mira, fixa't que les puntes de Tato estan patint molt, però és el que dius tu, Tato no està patint tant a la seva base i això, a la llarga, no sé com acabarà. Potser el que intenten és deixar Tato sol, tu creus? Sí, ara patirà una miqueta compte Àlex amb els raidejos de Pocholo, però Pocholo que està jugant full camel i ara és possible que intenti jugar Onagro a la Bardero Tato, ara sí que fa el castell que jo estava demanant Duque, directe per anar cap a Tato, però Tato el que farà serà intentar tornar-los boig i raidejar com un bon malalt, i segueix ensenyant una miqueta massa pel meu gust amb Rich Duque Thompson, i fa un castell aquí. Recordem que el fort de Duque Thompson no és el late game, en canvi el fort de Tato sí que és el late game, i jo en aquest moment sí que comença a fer una mica més de figa a Duque, que ara mateix està igual de punts que Tato, amb la mateixa economia i una bola de 75 ballestes que no van enlloc. Segueix raidejant aquí Pocholo. Pocholo és de late game? Tu creus que és bon jugador de late game, Pocholo? Sí, Pocholo és un molt bon jugador de late game i ho està demostrant, comença a créixer en puntuació, comença a tornar bojos l'equip. Tato que fan un equip aquí, un atac per intentar fer mal al pocket, molt bon castell defensiu de Pocholo que ho identifica de seguida, li marca Duque aquí estoy, però ja estan els castells defensius de Tato, compte perquè pot perdre aquí unes quantes arbalestes si es despista. I ara no molta arbalesta aquí, no gaire, ja està. Li marca Pocholo, em venen per aquí, en principi amb Shivramsa i Camell... No, clar, segueixo dient Shivramsa, però estan jugant amb Hindustani. Disculpes, és Camell, no passa res. Disculpes. A Tato que es tira sobre de Pocholo, intenta fer-li mal. Tato es tira sobre Pocholo i Pocholo es tira sobre Tato. En principi hauria de sortir millor aquest raideig per part de Tato, però Pocholo molt bé, tancant amb pedra al darrere, intenten fer mal al compte Àlex, però hi ha un castell defensiu molt bo, mentre estan per aquí Rich, que està morint miserablement, i ja comença el setge amb aquest llençapedres per part de Duque, i aquí jo crec que tindrà problemes Tato per intentar treure-s'ho de sobre. Està jugant Boiardo. I atenció, perquè l'equip de Duque i los Petes li està donant la volta a la partida, veurem... Jo crec que ja s'està començant a decantar més aviat perquè ja se separen 1.200 punts. Tato està molt fort, però Tato és molt bo, però no pot amb tot, i menys en una Aràbia, com hem dit. Per tant, potser ens n'anirem a la tercera partida. Intenten fer un contraatac aquí per matar a Pocholo, però el problema no és Pocholo, el problema és la bola d'arbalesta d'aquí. Compte, perquè això és Boiardo. És Boiardo d'élite, es nipejarà això per guanyar una mica de temps. A veure què passa. Li hauria de tirar el trebutxet. No li tira el trebutxet, no. No està micrejant Duque correctament. S'aconsegueix defensar Duque, que està distret amb Rich, quan en realitat, insisteixo, hauria d'estar micrejant això. Compte perquè encara té una vida més Tato. Aquí els intentaran netejar, a veure què aconsegueix fer Tato. No crec que aconsegueixin fer gran cosa. No, això ho perd. Això ho perdrà tot Tato i jo crec... l'equip de Tato i atenció perquè Duque i los Petes es posen ja per davant. I tiren el Gigi Tato. Es posa l'1 contra 1. Ben calent, el més calent és a l'aigüera. Sí.
Els seguidors de Petes que estan absolutament desbocats. Una gran partida, com hem dit, a l'Aràbia. L'Aràbia és difícil de carrejar en aquestes circumstàncies, eh? Sí, ho has dit tu al principi i potser tu has dit... Jo crec que en aquesta partida l'equip de Tato ho tindrà més difícil perquè és més difícil de carrejar. Doncs, efectivament, 1-1 per ningú, perquè clar, és 1-1, així que ho deixem... No sé quin serà el tercer mapa, no sé quin mapa quedava el tercer. Nòmada. Ostres, aquest sí que, bueno, no és una Aràbia, clar, un nòmada. Veurem quina és la consigna que donarà Tato. No sé si jugaran els tres mateixos iguals o s'incorporarà l'Iazan. Ho veurem. No sé des de l'stream com ho esteu veient. Ens heu dit que se sent una mica fluix. Vale, se'ns escolta molt baix, diuen. Anem a... Ara, jo crec que sí que se'ns escoltarà a tope. Anem a mirar a veure la següent partida. Quina és? A veure si ja... Encara no estan jugant, eh? No sé si estan al lobby o què. Ja està, ja ha pujat el... Llàstima, ara Manuel de Cruz se sent? Se són els que esteu en el Twitch? Vale, diu que s'escolta millor. Vale, perfecte. No, bueno, sóc jo que no se'm sent? Com esteu? Anem a canviar el marcador. Bueno, si ara se'ns sent millor, perfecte. Ara aquesta partida jo crec que serà interessant aquesta partida, més amb Nòmada. Perdoneu. Tenim a Duque Thompson aquí, que ja recupera. Bueno, da. Uruguayo.
Molt bé. Aviam, aquest és el meu micròfon, sí? Bueno, no me'n recordo ja. Bueno, excel·lent. Doncs què, com esteu veient això? Està emocionant. Recordem que tenim fins les 7 aproximadament per jugar aquesta ronda i després estarem de 7 a 8 potser fent un showmatch que podria consistir en la partida 1 contra 1 entre Tirador i Pocholo. Podria ser interessant després fer Tirador-Pocholo del torneig, que castegi Torrelles, per exemple, el nostre company amic Torrelles. Hi ha una petita reunió, un petit meeting ara mateix al voltant de Tato. Tato donant instruccions. Se'ls vol emportar aquest premi, que recordem, tenim 300 eurazos de cash prize en aquest torneig que estem veient, repartits en el 70% per l'equip guanyador, 30% per el finalista, i també tenim llicències del Capture Age que es repartiran pels finalistes, semifinalistes i quarterfinalistes, diria, també en l'1 contra 1. També es sortegen 2 raspalls elèctrics entre els participants de cortesia de Dr. Fergab, i també diria que els guanyadors del torneig tenen un lot regal de la cerveseria Sant Jordi, molt amable. Doncs sembla que l'equip de Tato ja ha planejat la seva estratègia. No ho sé què els hauria dit, no ho sabem. Sé Tato, que repetirà, sí. Eliazar no jugarà més. Repeteixen el mateix aquí perquè recordem que l'equip de Tato són 4. I a l'altra banda, doncs no sé, suposo que encara no sé si estan parlant o què, jo crec que ja ho han parlat, el que havien de parlar. Estan allà fent una mica de risites. Estan al lobby encara, estan al lobby. Estan al lobby. I res, ara de seguida, a veure si els trobem. Banda catalana... Això és la final, serà la tercera partida. Sort que ho hem fet best of 3, perquè ho arribem a fer best of 5 i ens quedem aquí fins massa tard, fins que tanqui el saló. Us haguéssim dit que haguéssiu portat una tenda de campanya i ja està. Doncs atenció perquè tenim la partida definitiva, Recordem que aquesta és la partida ja definitiva que tanca aquesta Copa de la Banda Catalana 2023. Primer any al Saga, segona edició del Saga, primer any que estem aquí amb els companys del Saga, amb gent vinguda de tot arreu, així que esperem ser ben aviat els propers anys també per aquí, i per què no a l'escenari principal, a l'escenari aquell ben totxo, fent soroll. Bueno, jo crec que Age of Empires s'està guanyant un lloc, S'està guanyant un lloc. Clarament, i no ho dic perquè sigui part implicada, sembla que ja estan en partida, a veure si em surt... Aquí... Ja ho tenim, ja ho tenim. Ja ha començat la partida. Canviem la d'això d'anar... Vale, excel·lent, tenim Nomad. Anem a veure com surten aquests jugadors. Recordem que el mapa de Nòmada és un mapa que comences amb 3 vilatans desperdigats por ahí. Rich que anava a fer una casa, però de cop s'han recordat. Soy Dravídico, no faig casa, o això, o Gauss li ha recordat. Gràcies, Gauss. Dravidian. Doncs fixa't que, ostres, hi ha molts TCs al costat de l'aigua, Mira Tato. Tato que fa un TC al costat de l'aigua. Aquí està passant coses dur, que està marcant ja. El TC de Russi, que l'ho diu amb totes les meves forces, però amb totes elles. Russi fent un TC molt qüestionable i li està marcant alguna cosa aquí, Duque, al seu equip. El port de Rich aquí baix, al costat del port de Tato. Això sempre seran males notícies. Tato jugant amb Lithuanians. També us seré sincer, no m'encanta el centre urbà de Tato, tot i que ell sabrà el que fa, òbviament. És que no té... Sap on té or? És que... Bueno, haurà d'anar a buscar or aquí o aquí, i compte perquè Duque està jugant amb vietnamís i ja els hi marca els seus companys. Tato està aquí, Rich està aquí i el comte Alex està aquí. I també el de Pocholo, ostres, està aquí. Pocholo! No pot fer ni granges, Què tio. hiciste? Ui, ui. Això és la península ibèrica, de Pocholo, fent honor a d'on és ell. La veritat és que no hi ha restarts de Nòmada i això és un mapa, vamos, claríssim per fer un restart, perquè mireu el TC de Pocholo i el TC de Russi. Això serà un puto circ, perquè la veritat és que això és un molt mal start. I estan... Ojo, no, espera, perquè un segon ha sortit Tato sol. Està Tato sol. Totalment, Està Tato sol.
Fixa't que la meitat dreta no hi ha ningú. La meitat dreta del mapa La no hi ha meitat ningú. dreta no hi ha ningú. Ja compta Àlex aquí. Tato aquí, anem a veure com ho veuen ells. Així. Efectivament. Ells estan situats així. Ja sap que té un hora aquí a la dreta, a Tato. Sí. Veu l'hora aquí. Rich, que està aquí fent el que pot, tindrà Duque al costat. I compta aquí, estan una mica separats, però Rich està fent una mica d'escut entre Duque i Tato. Això, òbviament, ells no ho saben. Bueno, I si mirem aquesta banda... Perdoneu que sí, Sí, és és que així, no passa res. tinc una mà al micro i no puc fer-ho tota la vegada. és que, home, no passa res. Vale. Doncs Duque, Thompson, bueno, les civilitzacions, què? Civilitzacions, bueno, bastant bones, no? Lituans, berbers, dravídics. Dravídics m'agrada bastant, en nòmada, òbviament. També m'agrada bastant vietnamís perquè et permet fer un pla de partida amb conseqüència. No m'agrada gens ni mica la posició dels equips ara mateix de Duque, perquè té És Rich aquí que complicat. es lamegen una mica els recursos, fins i tot Duque, que està una mica al no-res, i Pocholo, que ha trolejat, jo crec, fent el TC en aquí. On té el port Pocholo? Pocholo té el port aquí. Bueno, com a mínim Pocholo té un bastant bon port. Ara mateix Està bé. l'equip de Tato, 4 vilatans per sobre. A més, recordem que, clar, com que Russi és vietnamita, tenen la posició de l'enemic. No els hi cal explorar. Per això m'agrada vietnamita en aquest cas, tot i que de poc els hi serveix saber que Tato està tan lluny, perquè al final el que vols és el de sempre, fer mal a Tato, i Tato el que farà serà jugar una mica d'aigua, potser jugarà scouts per tenir control de mapa, o potser farà fast castle, intentar bombejar, i llavors què? Tenim Pocholo, que és el que està més a prop de Tato, però és que... Però és que no li cap ni una granja a la zona de l'aigua. No. És que... Jo crec que Pocholo jugarà full aigua, no? Pocholo jugarà full aigua. Duque, que el que hauria de fer seria fer un castle drop, no? Sí, Però si li fas un castle drop a Rick, passarà el mateix de la partida anterior, que a Castle els hi costa la partida. Per tant, el castle drop s'hauria de fer a Tato. I compta Àlex, que està amb Bohemios, que suposo que el que buscarà és fer castle drop en algú. depèn del que digui Tato. Jo crec que Veurem. Tato indicarà que compta Àlex faci castle drop en algú per distreure'l. Aquest algú podria ser Pocholo o Duque, en cas que el trobi. Home, I Rich potser li fa jugar aigua per distreure una mica, no sé, no ho tinc clar, no sé què haurà planejat Tato, però Ni Tato, idea. que de moment és el que té més unitats econòmiques, 17 vilatans, perquè és lituà i òbviament tindrà l'start perfecte. Ha agafat 2 senglars ara mateix Tato, no sé si buscarà un tercer. Sembla per la disposició dels vilatans que no busca fer un fast feudal. N'ha agafat 3, de senglars. Directament. Ha tingut bona exploració, la veritat és que Sí. no m'agradava gaire, però òbviament lo dolent ho aconsegueix convertir en bo, un jugador elit. I Duque, mentrestant, que està en una situació més o menys correcta, a veure què tal se li dona el nòmada. Duque fent molta pesca, ja va pel setè pesquer, farà el setè pesquer. Duque contra Tato, que jugarà aigua, no ho sé. A veure, Pocholo, 6 pesquers, farà... Puja ben clica ràpid Pocholo, feudal, sí, que Pocholo voldrà jugar aigua, suposo. suposo. Sí, home, ja amb la posició que té. Compte, perquè Tato se'n va a buscar pedra. Pedra. Quina tindrà de cap, Tato? Suposo que voldrà jugar a Castell Leitis. Clar, és veritat. Castell Leitis, Leitis, no ho sabem. Tenim a Rich aquí apropant-se a un altre porquet. I mentrestant Pocholo per aquí, que se n'han hagut d'anar a l'interior de França a buscar or. La veritat és que la posició de Pocholo és per fotre's un tiro. és que Però bueno. realment, hòstia, jo feia temps que no veia una mala posició així. Sí, aquest nòmada realment aquí potser ha empacat una mica de nervis, perquè realment al començar has de mirar els 3 aldeans que tens i dir, a veure, aquesta posició m'agrada, o aquesta, i la que tingui més a prop de l'aigua faig un port. Duque, que s'està ensenyant aquí amb els pesquers, 7 pesquers, Ja està bé. 5 pesquers per part de Pocholo, 5 per part de Russi i per part de l'equip de Tato. Per part de l'equip de pesquers? Sí. 6, 6 i 6. 6, li marca alguna cosa a Duque aquí, no sé ben bé què. És el número de Satanàs, tio, no sé si vol dir alguna cosa, això. El primer que passa és Pocholo, que suposo que haurà fet 2 ports. La seva sortida és galera per esnipejar pesca. Suposo que intentarà esnipejar la pesca de Tato. Tato, que ha afegit, quants pesquers? 6.
Per tant, suposo que Pocholo no sé si sap que té la pesca allà a Tato, ara veurem. Va a veure. No sap on No, està no la pesca sap. de Tato ara mateix. Ah, sí, sap que aquí hi ha un port. Sí. I escolta'm, i Tato sap on està el Duque? Tato sap on està Duque, ara veurem. Per cert, Tato ha fet un fast feudal relativament. No sé si buscarà, anem a veure els seus recursos. Sí, buscarà un fast castle, de manual. Sí, sí. Quan té Amb un 29, build order ben no, tight. El que farà 23. serà vendre pedra, Ah, clar, clar. o potser no, a veure. Sí, haurà de vendre pedra, ha agafat 120. Mercado Herreria, Tato se'n va cap a Castis. Rich, que mentrestant no sé què vol fer exactament. I compta Àlex, què? Farà Fast Castle into Wagons. Mira, sí, de manual també. Russi, que surt de la cova una miqueta jugant arqueries. Duque, que juga Fast Castle també. I voldrà fer un castell, suposo que a Rich o a Tato. És que, Tato, que és el primer de clicar castells, òbviament, amb el build order més tight. pobre Rich, perquè el que li està venint per aquí darrere, no sé si... Sí, però si Rich fa d'amortidor, de wall, No, li dona temps a Tato, això està clar. li donarà temps a Tato que està Mira la pedra, Sí, i mentrestant Pocholo, que està fent aigua, a veure com va per aquí la lluita d'aigua. Tato, que no sé si voldrà fer un fire, no fa aigua. Esnipejarà la pesca a Pocholo, això és bastant important, esnipejarà la de Rich. No sé si es centrarà en la de Rich o anirà descaradament a per la de Tato. Es centra en la de Rich, que treu una galera, 2 galeres, bona defensa per part de Rich aquí. Li marca alguna cosa Duque aquí, per tant, li marca que segurament farà el castell aquí. No sé si és la decisió més correcta, de nou, anar pel jugador lila, perquè Tato, amb un mapa híbrid, et pot fer un absolut desastre. Compte, perquè aquí Pocholo se centrarà simplement en esnipejar pesca. Tato, que deu estar corrent per aquí, potser fa un fire per intentar bloquejar una mica. Segueix marcant Duque, i jo vull per això, Traeme los arqueros, que vamos per això. Aquí es fa una porta, bueno, uns walls una mica estranys, ja va cap allà Duque i aquestes granges que tal qual neixin, els brots verds, això és com el procés. Arribarà un castell i se'ls hi posarà al davant. El Duque per això, ara què va fer? Un castell? Però Sí, Duque li farà un castell a Rich. Encara no té la pedra per això. Bueno, a veure, Duque, sí, la tindrà ben aviat, es Ara. menja un cèrvol, mentrestant, quina culpa té aquest cèrvol? Atenció, policia, estàs rodeado, a veure, anem a veure per aquí, Tato, a veure si fa aquest castell, ha pujat a l'edat de castells, no té la pedra encara, farà un TC, què fa? Tato, fa TC, de moment TC, i aquí es veu el Castle Drop in the face, a Rich, vinga, una mica de soroll per aquest castell, la gent s'anima, uau! Sempre està bé, atenció, aquest castell a la cara. Rich, aquí ja ve aquest I estic exèrcit de Russi. veient la seva pantalla del Rich, pobre, deu estar patint ara. Perdoneu, a tot això m'he despistat una mica de l'aigua, disculpes. Què ha passat amb l'aigua? Li han esnipejat pesca a Tato. Tato té 3 pesques, n'ha perdut 3 a mans de Pocholo, per tant, bona feina de Pocholo. La redempció una miqueta, que juga ja a Barraca, suposo que buscarà castells aviat, està clicant a castells, ja puja també a castells. Compte Àlex, que suposo que farà el castell a on? No ho sabem. A veure... Suposo que se n'anirà cap a Duque. És possible, Ui, i atenció perquè aquí un castell pot fer molt de mal, Iep. Aquest castell pot fer bastant de mal, és bastant difícil fer castle drops mentre t'estan fent castle drop a tu, i recordem que l'arquer berber no ho fa especialment bé contra les vagonetes són molt fortes, mentrestant Tato compta perquè aquí està fent un castell, aquí pot venir una mica de lío, això són uns aldenos de Rich que se'n van cap a casa de Tato, ven com papà, li diu Tato, i se'n van corre fores, literalment, se'n va a aquesta civilització dravídica. Escolta'm, potser sí que l'estratègia és millor matar els puntes i potser deixar Tato sol, de moment els està funcionant. Sí, Perquè en però l'anterior també... ara Tato es defensarà tranquil·líssimament aquí i compta perquè està fent un centre urbà aquí Rich que jo crec que molesta fins i tot una mica a Tato, també el podria haver fet a una altra banda, i ja fa el tercer centre urbà a Tato, mentrestant jo crec que delatejat. He deleted, i ha fet el TC aquí, i mentrestant a l'aigua què està passant? Rich, que ha guanyat l'aigua a Pocholo, el qual significa... No. Sí. Rich, però Rich no ha matat la pesca de Duque, perquè Duque està long distance fishing, per tant deu haver fet un just passing, mentrestant compta perquè se viene al castell aquí forward de Duque, que diu, bueno, pues me voy de este oro, me voy a otro, pero no tengo más oros. ¿A dónde voy? No puedo, tío, no puedo.
Està bé per això aquest castell, eh? Està fent un taller per defensar-se de les vagonetes. Aquest era Russi, per cert, no era Duque. Però bueno, la broma aplica igualment. Compte perquè està Tato sempre com un corcó esnipejant la pesca de Russi. No és gaire important perquè l'important seria esnipejar la pesca de Pocholo, que Pocholo segueix tenint 0 pesquers, doncs m'ho dec haver menjat, no, perquè li ha menjat, perdoneu, perquè li ha menjat Rich. Rich. Mentrestant aquesta Fire fent feina, i aquí què? Què ha passat amb l'agressió de Duque? Duque que ve aquí amb aquests arquers, aquests camels, que fan un wiga bastant divertit. Compte que es poden posar aquí sota, compte Duque, retrocedeix, iepa... Duque que té la fletxa, no té la fletxa, ¿no? No. No té ni la fletxa, no té ni la fletxa. No té fletching encara. Me quieren romper el culo. No té ni la fletxa. Bueno, segueix buscant. Mentrestant per aquí Pocholo no pot evitar-ho. La tecla del TC és massa, la tentació és massa forta. Per aquí les vagonetes del comte Àlex que comencen a posar en complicacions a Duque, que es defensa molt bé amb catapultes. Recordem que fins que no aconsegueixi ajuntar comte Àlex 6 o 7 vagonetes d'aquestes, Duque es podrà... Compte perquè està micrejant molt bé aquí el jugador comte Àlex. Compte que li mata la catapulta. Això és molt important per comte Àlex, que podria divajar aquí i començar a fer mal. Molt bé, eh? Bona feina per part de comte Àlex. Ha perdut, mentre tot això passava, Camels aquí, Duque. Això aquí baix, que ja comença a haver... hi ha monjos per aquí. Comença a haver-hi conversions, comença a haver-hi camells de Pocholo, que és el Camel Player. Quart TC de Tato, que és el jugador més vilatans ara mateix. Com deixin tranquil a Tato i li deixin agafar relíquies, compte aquestes conversions. Mr. Yo Conversion. Ai. Una altra. Li mata tot a Duque, que a més deu estar col·lapsant gràcies a la feina de comte Àlex a la seva banda, que fa un taller, també molt bona feina de comte Àlex, a les ordres de Tato, de moment control d'exèrcit molt igualat, economia 130-130, aquesta final està roent, està al 50-50, no podíem demanar una altra cosa, ja arriba a l'edat dels castells Rich. I quina molt bona feina està fent comte Àlex, eh? Molt bona feina de comte Àlex aquí, compte perquè es defensa també Duque, arribarà en breus Russi, Castells i Pocholo, que posa el tercer centre urbà que l'ajudarà a intentar igualar l'economia amb Tato. Cinquè de TC de Tato? Cinquè TC de Tato? Sí. No, aquest és de Rich. Que Rich és dravídic, no sé quina unitat acabarà jugant, però de moment el que ha de fer és intentar tornar la partida. Compte la micro, perquè compte Àlex li fa una per una a Duque. Està fent ballesta, Russi, no sé què tan bona idea és que faci ballesta. Té ballestes? No les veig. Aquí, on són? Aquí estan. No han fet gran cosa aquestes ballestes, no? Ara són ballestes. Què venen a fer? Venen a... No ho sé, encara no ho sé. No sé què venen a fer, compte perquè es despista aquí, compte Àlex, bona defensa de Duque. Bé. Que mentrestant ja comença a bomejar una miqueta més. Ombra, ojo, que li agafa les grangetes de Rich. El Duque aquí fent una mica d'apropiació cultural. Això és una mica d'irrespecte a vegades, eh? Bueno, mira, són 180 de fusta que tens i no passa res. Veig que en termes de pesca com estem? A veure, pesca. Ningú té pesca. S'han esnipejat la pesca entre tots, ningú té pesca pràcticament excepte Rich. I ja està. Aquí compta perquè hi ha raidejos de Pocholo amb camells, que no és el millor raidejar amb camells. No. A veure com van de recursos. Recursos, anem a mirar recursos, a veure si algú està buscant Imperial, si està passant alguna cosa. Resources. De moment no. Tato que està bomejant com si no demà 77 vilatans, compte perquè aquesta carrejada de Tato pot ser antològica de nou. Estava molt tranquil, ho hem dit al principi de la partida, i a la que deixis Tato sol, ara ja amb una petita escaramuza de leitis, camells, un camel berber, uns monjos, que sembla un exèrcit de la IA, ja se'n va a buscar Pocholo, que li marca el seu equip, està aquí, el bitxo està aquí. Duque, veiem els primers leitis de Tato ja. Primers leitis, efectivament. Duque que segueix sense tenir ni la fletxa. No sé què està passant, s'ha distret potser. Bueno, jo crec que simplement no té menjar, a més l'està pressionant aquí, i compta Àlex com un bon corcó. A veure aquesta lluita d'aquí, amb els seus... Aquí està perdent molts vilatans a Russi, mentrestant Tato que segueix bomejant 85 vilatans, i això jo no vull fer pronòstics, però a la que Tato bomeja amb aquesta comoditat es compliquen sempre les coses. Duque que mentrestant es defensa, economia una mica... Pica pedra aquí com un desesperat, evidentment. Els arquers de Russi, que no els veig, estan aquí fent una mica voltes. Estan fent la ronda, eh? Estan fent la ronda, la putivuelta una mica. Jo crec que haurien de venir aquí a negar aquesta fusta. Com va aquest atac? Compte Àlex, amb una economia una mica... Això entra cap aquí dins, segueix sent molest.
Tato movent-se. Tato fa el +2 ja de defensa de cavalls. 94 vilatans de Tato, que simplement va fent petits moviments per anar a buscar relíquies, per fer una mica de pressió, juga una mica a l'aigua vi, li diu a l'altre què ha de fer, i mentrestant 100 vilatans de Tato, que intentarà buscar Imperial i que fa un castell forward i farà la carrejada des d'aquesta zona. Compte, perquè aquí Russi està fent-li un bon rombononona. Compte, Àlex, no té balística, Russi. No hi ha ningú balística. No hi ha ningú balístics. Tato, que està farmejant, té totes les millores, no. Li falta Arado Pesado, no sé si té wheelbarrow. Tampoc té ni puresa de sang. A veure, aquest castell pujarà sense cap problema i jugarà full ladies, És capaç de jugar full ladies. Mentrestant, Pocholo, el jugador més fort de l'equip dels Petes, està bomejant, però òbviament no amb tanta força. Té 72 vilatans. A veure aquí, cap on decideix pivotar Tato. L'estava atacant Pocholo, es defensa amb comoditat. Tato, aquest atac que de moment està una mica estancat. Sí, hauria de fer potser algun manganell més. Algun manganell més per part de Compte Àlex, no? Sí, no, doncs fer una miqueta de mal, On pressionar més a Pocholo. Estic sec, em perdonareu, però no veig mai els arquers El Russi. del Russi, tio. Hòstia, ja estan aquí? Vale, vale. Volta, Cap on van aquests arquers ara? S'aniran cap a on? Jo crec que no ho sap ni ell, No ho sap ni ell, hi ha una mica de... Jo crec que Nòmada és un mapa molt estressant i tothom està una mica pendent de l'Oceu, no sap molt bé cap on moure's. Aquí Atenció, aquí veiem la pressió. A veure, aquesta batalla serà interessant, a veure què tal. no crec que es peguin, perquè aquí jo crec que Tato el que intentarà buscar serà Mira. Imperial, els recursos, té 40 a menjar, ja està buscant Imperial de seguida, té 800 d'or. La Puigol, una mica xiqui, fins i tot de Pocholo, aquí comença a marcar, ha fet 3 X seguides, Duque, que no sé què intenta dir, XXX, què passa? Aquí. Torna amb molts vilatans, té una economia La pedra. una mica desendreçada, mentrestant, algú més té pesquers? Fixeu-vos els vilatans de Tato, és 120. 120 vilatans de Tato i ara ja començarà la disbauxa, un castell defensiu de Pocholo per intentar aguantar el màxim possible. 32 minuts de partida. Compte perquè ve... Aquí compta Àlex matant les catapultes de Duque. S'està desenganxant en puntuació Tato. Això es complica per l'equip de Duque. Vinga, Duque, jo crec que sí que es pot. Duque sí se puede. Duque aquí patint, ara és un... Castell a la cara, potser podria ser més avançat, però bueno, ja està bé. Pocholo, que intenta defensar-se com pot d'aquests atacs de ladies, que per cert, quan... A veure... No, vull veure l'atac 13 més 4, per tant, té com a mínim 2 relíquies. Tato, en té 3. Un castell boníssim de nou a la muntanyeta de davant de la base d'entre Pocholo i Duque de Tato. Ostres, fixa't aquí, mira, Rússia està fent alguna cosa, però clar. Això no fan gaire mal a les carretes, l'únic que ha de fer és anar cap enrere. Mentrestant, què tal aquest atac? Mare de Déu, els ladies han fet una destrossada. Pocholo, jo crec que aquesta partida s'està decantant de l'equip de Tato, perquè el Nòmada és que és massa fort. I ara Tato, que ja busca Imperial, i buscarà posar el punt i final. Ho hem dit, Tato, massa sol en aquesta banda del mapa, no n'ha aconseguit fer mal. Tato ja, em sembla que és un cavall desbocat, Tato, cavall desbocat, mentrestant Pocholo aquí fent el que pot, s'hauria d'expandir una miqueta més cap a l'est. Aquí compta Àlex amb la seva batalla particular amb Russi. El Russi porta aquests crossbows, no sé... Aquests crossbows realment s'ha de dir que ha guardat la bola com un heroi, però compte perquè pot venir aquí Tato i arruïnar-li el somni americà, perquè Tato li farà una patrullada aquí que el deixarà ben estabornit. Compte que ve cap aquí, li farà la patrullada, l'interceptarà... No sé si li renta a Tato realment matar això abans d'arribar a Imperial. Jo crec que sí, decideix marxar. Bueno, li és ben bé igual, jo crec que es veu molt per davant ja Tato, mentrestant per aquí. Compte perquè li neguen aquest castell a Rich, pujarà, serà un Doubtcastle. Ai, és un Doubtcastle, Doubtito, fins i tot. Doubtcastle. Doubtito s'apareix aquí. Ai, hi ha un Doubtito, s'ha quedat a 200 de vida, segurament era un 98%. Fins i tot Daut ens ve a veure el Saga, compte perquè ja ve Tato Unchained a fer mala pot a Russi, que ho intenta amb quick goals. Aquí hi ha un forat, es colarà per aquí, serà una destrossa. Mentrestant intenta contraatacar Pocholo, que diu, bueno, yo tengo que hacer lo que tenga, yo tengo que hacer algo a Tato, no sé què. Intenta fer el que pugui. Tato està per totes bandes, ara mateix 8.000 punts, tiren el GG i són els campions de la Copa Banda Catalana. Molt bé.
Doncs l'equip de Tato s'ha proclamat campió, molt bé es donen les mans els dos equips, esportivitat davant de tot i diversió, evidentment. Bueno, aquesta última partida una miqueta més de cantada de la banda de Tato, que han jugat increïble. Un fort aplaudiment a tots aquests participants i a tots vosaltres que heu participat. Grandes, grandes! Tato, el jugador èlit, ha acabat decantant la balança, com sempre. Full carrito. Molt bé, doncs ja ho tenim, això. Ja s'ha acabat la Copa Banda Catalana. I què? Farem algun... Voleu fer un showmatch? Torrelles, vols castejar un tirador pocholo ara després? Fem una miqueta de pauseta? Intentarem fer... nois, tenim una horeta fins les 8, d'acord? Intentarem fer l'1 contra 1 del torneig 1 contra 1 de tirador i pocholo, si pocholo vol, i un Yago Semur en hideout. Per veure la Semurinya, no? No sé si tindrem temps per fer una super petita entrevista a Tato, o potser algun... Sí, fem una mini entrevista així, una mica de contingut en català. Què fas tu, Falco, tu mateix? Sí. El jugador... Escolta'm, Eliazán, és un bon jefe? És un bon jefe, el Tato? No és un bon jefe, és el millor jefe que pots trobar. Això és una mica pilota, eh? Aviam, quan algú et diu fes això, i se sap adaptar al teu nivell, genial. És fantàstic, no? Què t'ha semblat? Com has viscut aquesta Copa Banda Catalana? T'ho has passat bé? Genial, m'ho he passat molt bé. Tenia els meus dubtes si apuntar-me o no, perquè la diferència de nivell d'elos... Espera't, ja... Aquí, no? Ara. Doncs això, que la diferència de nivell d'elos era important, i pensar aquí aniràs a que et fotin pallisses i d'això, però no, ha estat molt ben muntat, molt emocionant, molt anivellat, així que genial. I tu quines partides has jugat la primera partida? La primera? L'African Clearing. Quin ha sigut el teu paper en aquest African Clearing? Que estaves amb francos. Quina ha sigut la instrucció? La instrucció ha sigut primer fes cavalls, castells, i fes cavalls, i després... Sí, un TC i doble estable i cavalls. Hi ha hagut un moment que ha dit canvi, agafa pedra, que aniràs a plantar castell, i tota pedra. I així ha anat, i bueno, un castell, després l'altre, i diria que aquí ja... No he vist la partida sencera, però em sembla que ha anat a partir d'aquí... Tinc una pregunta, perquè abans t'ho estàvem veient, que heu jugat una partida contra l'equip del Pau, que era un mega random, i que al mig hi havia fusta, i la consigna era fer demos, demolició. Sí, hi ha sigut, tanca aquí la fusta, tanca-la que no passin millor, però per què? Si poden passar per l'aigua. Diu, no, tu tanca per aquí, que ja veuràs que anirà bé. I hi ha hagut un que m'ha dit, i ara fes un demo. I guarda que no el treguis, amaga'l, que no d'això, que veuràs que funcionarà. I ha sortit, sí. Increïble el paper d'Eliazán, que jo crec que ha sigut la clau de volta de la primera partida, tot i ser un jugador dèbil. Fins i tot apunteu-vos a la comunitat d'Age of Empires perquè, bueno, dèbil, ja m'enteneu, amb un elo una miqueta més baix que la resta, absolutament clau en aquesta primera partida. Bueno, jo crec que ara saltarem cap a aquesta espècie de showmatch que farem, no sé on deixar això, i res, donar-vos les gràcies a tots i totes, i ara es ve un Pocholo tirador i un Yago Semur. Gràcies per estar per aquí, posem una mica de música i continuem.